Judit Cabrol ve al Té de Tot avui per fer una vision board, que ara us explicarem què és. Ell és terapeuta gestal corporal i energètica i, com cada mes, ens porten eines que ens poden ajudar a desenvolupar el nostre benestar. Molt bon dia, Judit. Bon dia, Laia. Com estàs? Bé, ja a punt d'acabar aquest any, Igual per això avui porto aquesta dinàmica que té a veure amb aquesta reflexió que acostumem a fer quan s'acaba l'any i en comencem un altre, que és com un moment això, de planificar, de reflexionar, de tenir un extra de motivació normalment, com per poder visualitzar i projectar com volem que sigui el nou any que comença, i ho farem des d'aquesta proposta de la Vision Board o tauler visual, i que consisteix en poder, diguéssim, tots aquests propòsits que ens marquem al final o al principi d'any, de cara al nou any que comença, moltes vegades comencen amb molta força, s'energitzen molt al principi i després durant l'any, és com van passant els mesos i ens hem oblidat de quins eren els propòsits, han perdut força, s'han anat diluint, i aquesta tècnica, aquesta eina del Vision Board ens serveix per poder tenir un referent visual accessible, és com si cada dia podem veure tot allò que hem anat plasmant, que volem que formi part del nou any que comença, doncs poder-ho veure cada dia per tenir aquest recordatori i posar el focus en allò que volem que formi part de l'any, com ens volem sentir, quines activitats volem que formin part dels 12 mesos que dura, no només del gener o el febrer com a molt, També podem fer-ho digital, També ens podríem posar-ho com a fons de pantalla. També, per exemple, és una bona idea, exacte, fer-ho de manera digital. Al final no deixa de ser una mena de collage, de triar, podem triar, igual com has fet tu i com he fet jo, triar imatges, retalls, podrien ser paraules que volem que formin part d'aquest any planificat per nosaltres, i ho podem fer exactament així com ho farem nosaltres, o en digital. Nosaltres hem triat avui un cartró ploma, podríem fer-ho amb una tela i enganxar-ho directament a la tela, o directament a la paret, també, o amb un marc antic, també pot quedar bonic. Com ens sembli més creatiu. Com ens sembli més creatiu, exacte. És important, quan ho fem, posar-hi aquesta intenció, de, mira, en aquest cas, el 2024, vull que estigui ple d'aquestes cosetes que ara penjaré, i que tu també penjaràs, i que podem anar començant ja a definir. Creus que és important que abans de fer aquesta vision board definim, com dius tu, aquests objectius que potser ens els hem d'escriure i dir, vull fer això, millorar en aquest aspecte? Creus que això és molt important que ho fem abans de crear aquest Vision Board? Crec que és interessant que ho fem, que li dediquem una estoneta a definir, potser per escrit, com tu dius, potser definir per escrit quins són aquells objectius i aquells propòsits que em plantejo, que siguin propòsits realistes, que siguin assumibles, també, vull dir, està bé, també... Somiar, podem somiar. Exacte, podem somiar tenint en compte... Els recursos, no? Sí, i tenint en compte, això, el grau d'assoliment d'aquests somnis que ens plantegem, I que siguin concrets és important també, de vegades que puguem concretar, Quan són molt generals podem perdre'ns també en aquesta generalització, llavors concretar al màxim, que siguin importants. Quan més importància tinguin per nosaltres aquells objectius, també probablement més ens concentrarem i més energia hi posarem, i més determinació. Llavors, si et sembla, podem anar parlant una miqueta de quins serien els nostres desitjos i propòsits per aquest 2024. Aquí tenim les teves i les meves que he escollit també per anar-les posant. Molt bé, comença tu. Sí? Doncs mira, aquesta primera que hi ha aquí, les he barrejat una mica, però aquesta per mi és important, que és temps per cuidar-me. Que de vegades me n'oblido, és com jo, a part que tinc una professió que és molt d'acompanyar els altres, com a terapeuta, de vegades també passa que m'oblido de mi. Llavors vaig a posar com a objectiu i propòsit aquest temps per cuidar-me. Per cuidar-me. Temps per mi, sí. Mira, relacionat amb això, mira, aquesta potser, que és la que he escollit jo, va una mica relacionat, no? Poder, cuidar-te, però en el sentit d'escoltar-te, no? I escriure potser el que tu sents, una mica de journaling, no? Molt bé, sí. Mira, la posarem aquí al costat per anar-les posant... Estupendo, farem aquí com el nostre, un vision board
col·lectiu, mira que Sí, ara es m'acut que podria ser també una dinàmica a nivell familiar, Sí, eh? no? Perquè, Objectius familiars. Exacte, no? També tenir un tauler visual amb propòsits a nivell familiar. Mira, també vull penjar aquesta, que per mi és important, cuidar el que penso. No? Una mica tenir en compte el tipus de pensaments als que els hi dono espai, sí? I mirar que siguin el més saludables possible. És interessant, això. Per mi és important tenir-ho a la vista. Tot el que té a veure amb aquest rum-rum, no? Que de vegades em resta força, no? I em resta capacitat de decisió i em resta confiança, llavors doncs, posar un focus una mica en aquestes floretes, no? Que surten d'aquest cap. No? Consta molt de treball personal, no? Sí, exactament. Aniria dirigit cap aquí, no? Cap al treball personal. Doncs Per mira. quina segueixes? Va, doncs mira, menjar saludable. Fantàstic. Una cosa que sempre ens ho proposem, però mai ho complim al 100%, a l'igual de fer exercici, però sempre està a la meva llista intentar doncs, menjar més saludable, perquè també això ajudarà doncs, a cuidar... Ui, la xinxeta! Ens ajudarà a cuidar el nostre pensament, també, al final. Totalment. No ens sentirem tan cansats. Havia llegit algun cop una frase així com que som allò que mengem. Sí. No? Igual com que som allò que pensem, som allò que mengem també. Llavors, interessant. Doncs mira, en línia amb aquesta que he triat aquí unes peses per poder també, que de vegades me n'oblido de dir... Ens hem de cuidar. Sí, igual com de menjar saludable, doncs fer una mica d'exercici, no? A consciència. És curiós com tot lo visual, no? Ens motiva, és a dir, tenir una referència, no? Ens motiva a poder fer una acció determinada, no? Totalment. Tenir això a la vista, per això és interessant, un cop dissenyem el nostre vision board, triar un lloc que sigui accessible a la vista i que el puguem veure cada dia, que sigui com un recordatori diari de és veritat, que m'havia plantejat, menjar bé, fer exercici. Avui no he fet exercici, vinga, va, vaig a buscar el moment. O encara que no estiguem conscients de que estem veient això, realment el teu cervell sí que ho està veient, no? Exactament. A nivell inconscient, aquesta informació també va com penetrant. Exacte. Doncs mira... Vinga, per quina continues? Continuem amb la línia, beure més aigua. Beure més aigua. També és molt important, això, que moltes vegades ens oblidem. I és molt important també perquè també ens permetrà, no?, tots aquests objectius que hem dit, potser... Hidratar-los, hidratar tots aquests objectius, que estiguin sempre nodrits d'aigua. Sí. Jo ara triaré, mira, un parell de conceptes, un parell que vull que formin part de l'any que estem a punt d'estrenar, que és el de l'abundància i la prosperitat, en tots els sentits. Abundància en salut, en feina, en amor, no? Sí. Que és molt important poder posar també objectius de conceptes. Sí, posar-hi paraules, posar-hi frases, coses que et puguin inspirar, tot el que pugui ajudar-te de manera sintètica i visual, que puguin ser recordatoris de coses que després ja veiem que si entrem en detall poden ser més profundes. Sí? Però només que recordem a mode de títol, com de pinzellada, això és el que potser va marcant en aquest subconscient, va marcant-li la direcció. Doncs mira, també tema organitzatiu. Ser organitzats també ens permetrà tenir més tranquil·litat, poder estar a gust amb la nostra zona. Sí. Que estiguem... Molt bé, sí. L'ordre extern a mi m'acostuma a donar molt d'ordre intern. De vegades necessito ordenar, de vegades més que allò de neteja profunda, necessito com posar ordre, que estiguin les coses com en el seu lloc, i això em dona molt d'ordre a nivell mental. I mira, posaré aquesta que m'agrada molt també, que té a veure amb la música i té a veure amb la dansa. A mi i que també tindria a veure una mica amb el que és l'exercici físic, però tot el que és, per mi la música i la dansa són recursos que m'ajuden en moments d'estrès, que m'ajuden en moments de preocupació, quan em sento una mica perduda o preocupada, tensa, nerviosa. Em funciona molt bé posar-me música i em funciona molt bé ballar.
Llavors, és com recordar-me, de dir, Judit, sí, posa't aquella cançó que veuràs com hi ha alguna cosa que es transforma. Llavors, necessito recordar-m'ho. Una altra tipologia d'objectius que ens podríem marcar, per exemple, podrien ser activitats, coses que ens oblidem de fer, perquè saps que t'agraden, però dius, mira, tinc altres coses a fer, no. Doncs, per exemple, he triat aquesta d'anar a veure exposicions. Molt bé. Que potser en tot l'any hi vaig a una o a dues i dius, és una cosa que t'agrada molt, però no saps per què, no ho acabes fent durant l'any. Doncs podem marcar-nos també objectius de dir, mira, vull fer aquestes activitats que m'agraden i sé que m'omplen. Fantàstic, molt bé. O viatjar, per exemple, de trobar moments i poder planificar algunes sortides que poden ser més properes, més llunyanes, però com aquest canvi d'aires, també de dir, vull que en el 2024 hi hagi algun o alguns viatges. Aquí tenim també. Mira, relacionat amb el que em dius, doncs mira, passar temps de qualitat amb la gent que ens envolta, com per exemple fer excursions i fer activitats diverses, no? Que també coneixes experiències noves. Sí. Posarem aquí. Super, va quedant això, va quedant fantàstic, I és el que dèiem, exacte, i és el que dèiem, en el fons està parlant de moltes coses que per nosaltres són importants i que queden sintetitzades de manera visual, clara, motivadora. A mi em dona, veure tant de color i tantes formes, em genera també això, un plus de motivació, com ganes de posar-m'hi, ganes de començar-lo i dir sí, perquè realment vull que hi hagi tot això, que tot això estigui present i no vull oblidar-me a mig camí, que això, que ens plantem a la primavera i sigui com, i què havia decidit? Quins eren els meus propòsits de l'any? Tenir-los ben presents. O que acabi l'any i diguis, mira, és que tot el que vaig dir que m'agradaria proposar-me, no ho he deixat passar. És important, mira, ara que dius això, de cara a marcar-nos els propòsits, que deies abans, d'escriure els propòsits, que és un bon plantejament, fer-nos 4 preguntes, que és, què ha tingut l'any anterior que m'ha fet sentir bé? Què és el que he fet o deixat de fer perquè aquelles coses m'hagin sentat bé o m'hagin sortit bé? I després, les altres 2 preguntes serien, i què hi ha hagut en aquest any que s'acaba que no m'ha sentat bé, que no m'ha agradat, que no m'ha aportat creixement, i què és el que he fet o deixat de fer perquè això sigui així. I això ens pot orientar una miqueta en veure quines imatges haurien de ressonarien o quines paraules amb allò que vull que continuï sent positiu en la meva vida. Una mica d'anàlisi, importantíssim. Sí, pot ajudar-nos, fer una mica de revisió d'on venim per veure cap on volem anar. Doncs bé, Judit, ens hem quedat sense temps. Aquí veieu que ens queden algunes de les imatges que anirem col·locant, però bàsicament és això, objectius de conceptes que volem potenciar a la nostra vida, activitats, cuidar-nos, anar molt més enllà. Doncs moltíssimes gràcies, Judit, per haver vingut al Té de Tot i donar-nos aquesta eina que de ben segur fent-nos ho podem passar-ho molt bé, perquè així ens escoltem i també està molt bé. I a veure si ens recordem més sovint allò que ens fa sentir bé i allò que volem aconseguir, que també és molt important. Aquest és el propòsit principal. Moltíssimes gràcies, ens veiem a la propera. Gràcies, ens veiem a la propera.